mos coneixeu, espero que per a bé, en el sentit que mos agrada enrotllar-nos molt. Intentem mirar, o per dir-ho millor, canviar la manera de mirar dels que mos acompanyeu. Què vull dir amb això de canviar la manera de mirar? Generalment passem pels llocs i mirem molt cap a on anem, però no tot allò que ens acompanya. Tot allò que ens acompanya ens sorprendria, ens sorprendrà, quan parem la mirada i diem, ahí va, en un raconet així, la de coses que hi ha, cadascuna amb la seva història, amb les seues propietats, alguna d'elles que a més me fan recordar allò que me comentava mon pare, ma abuelo, ma mare, perquè realment tot això, la natura en general, ha format part íntima de la cultura de la gent, tot i que en les últimes dècades com si anàrem separant-nos. I en ocasions, a voltes, per culpa de la pròpia escola, pareix que la natura sigui algo que està en els llibres. I no ens ensenyen a gaudir, a mirar el petit detall del color, de la forma, del lloc, de l'aroma, del tast, dels usos, com tindrem ocasió avui de veure, d'usos per a fer, per exemple, herberos. Anirem fent parades, anirem combinant maneres d'explicar les coses, i quan dic combinar maneres d'explicar les coses, ho farem no únicament per dir-ho així, els guies oficials d'avui, ni molt menys. Tots i cadascun de nosaltres, des que estem aquí, tenim no solament el dret, sinó el deure de compartir als demés allò que sabeu, allò que penseu, allò que pregunteu, allò que ignoreu i que vos admireu. Per tant, interrompiu-mos. Tot el món té que dir alguna cosa. Exacte. Si no, després no vos deixarem baixar. Si no, penalització. Penalització, exacte. Per tant, pregunteu. Bueno, una punta. Vinga, a veure. 3 o 4 plantas. Esta, per exemple.